El CNL de l'àrea de Reus, Miquel Ventura, obre novament període d'inscripció per als cursos de català que s'impartiran de gener a març del proper any. Concretament, a Reus disposen de 550 places repartides entre 21 cursos presencials i 6 nivells en línia. Les inscripcions es poden fer a partir del dia 17 fins al 20 de desembre. Dels 21 cursos, 17 s'adrecen a persones que no saben parlar gens en català o amb poca fluïdesa. De fet, el Centre de Normalització Lingüística enceta un nou curs anomenat EP Escolta i Parla, que tindrà lloc tant a Reus com a Falset. És un curs que s'adreça a persones adultes no alfabetitzades o amb un poc bagatge acadèmic. De manera que l'objectiu és que puguin resoldre necessitats bàsiques de la vida quotidiana en català. Per tant, no és un curs d'alfabetització, sinó que és un curs de català amb unes eines, sobretot orals, i que per tant permeten justament aquest primer desenvolupament en català més enllà o sense tenir en compte la limitació aquesta de l'alfabetització. El CNL de Reus, actualment presidit pel regidor d'Educació, Cultura i Política Lingüística Daniel Requesens, ha observat un increment de les inscripcions respecte a l'any anterior, concretament un 17%, ja que han passat de 1.492 inscrits el 2018 a 1.672 el 2019.